Damunt la vall una coma, dalt de la coma una alzina, vora l'alzina una dama tota blanca i esllanguida feia adeu amb mocador, mocador de seda fina. I el cavaller se n'anava a cavall d'una caviva per la plana jove i verda, verda com una alcatifa. Els rossinyols destilaven suc de rubí ametista, les auríferes velles feien sa tasca melífica. Els roserars daven roses amb rosada d'amantina i les aigües es mig reien, mig riure sense malícia quan es feia cuscanelles la primera llum del dia. El cavaller se n'anava a cavall d'una caviva i no va girar la testa envers la dama esllanguida.